El doctor en Ciències Geològiques, Álvaro Arasa, serà l'encarregat de pronunciar la conferència institucional de la Diada de l'Ajuntament de Tortosa el proper 11 de setembre. Una conferència que porta per títol Un cant a la terra i a les muralles, en què el geòleg abordarà qüestions vinculades als orígens de les Terres de l'Ebre, com ara la formació dels diferents tipus de roques que trobem als ports, les restes de fòssils de mig camí, el riu Ebre i l'evolució del delta i el conjunt emmurallat de Tortosa. Arasa és membre del grup de treball Ebre Recerca, que es dedica a la recerca científica d'aspectes relacionals amb les ciències naturals i experimentals, fa difusió de la recerca i organitza cursos de formació. L'acte institucional es tancarà amb la interpretació de l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors, que anirà a càrrec de membres del grup dels gaiters de l'Aguilot.